Ui, el sofà de les golfes, decorat de Halloween. Bueno, jo estic més de castanyada. En tot cas, golfes i golfes, soy Carlos Jesús, enviado de Dios. En esta semana del Halloween queremos experimentar un experimento. Queremos poseer el subconsciente de los políticos de la ciudad para conocer qué es lo que nos atreven a decir. Pido que pongamos un ambiente un poco más íntimo. Conectamos en primer lugar con el alcalde de la ciudad, Rubén Viñuales. Rubén, ¿estás con nosotros? Home, sí, aquí estic. Tot i que amb aquest cos de ric humà no ho entenc, això sí que està terrorífic. No te asustes, queremos conocer cómo están los pactos del ayuntamiento, cómo van estas relaciones, con quién vas a pactar, quién tiene más números. Home, està difícil perquè tinc a dos Jordis que m'estan cortejant, que m'estan fent una mica doncs, la cortesia, no? I a mi ja em va bé. A més, un d'ells és jove, el Collado, i morreja molt bé. Este recuerdo, manténlo, vamos a verlo. Ahí, ahí. ¡Ole! Señor alcalde, se ha empalmado. Home, és normal. A més, és que després me va emborratxar també amb la meva rèplica. Otro pensamiento, aquí lo tenemos. Relaxa't, eh, Viñuales? Te veig molt entregat, eh? No, un besito, ahí. Cuéntenos, señor Viñuales, ¿cómo están las posturas con Jordi Sendra de Junts? Home, doncs bé, bé, m'està fent molt la pilota, s'ho està currant, la veritat. Però com dic, els dos Jordis doncs, m'ajuden a pujar aquests impostos, a les taxes, per tant estan sent molt, molt valents. Valents no, Valents és otro partido que ya ha quedado en otro mundo, el del Robert Hernández, és otra història. Tratamos de conectar ahora con el subconsciente de Jordi Collado. Jordi, ¿estás con nosotros? Home, què es fa aquí? S'estava cagant a la tassa del vàter de la Capona. No te preocupes, tú sigue cagando. Solo queremos saber cómo están las relaciones con el alcalde Viñuales. Home, doncs bé, nosaltres el que no farem és doncs, intentar pactar per qualsevol cosa. Però bueno, si podem rascar alguna cosa, la resta ja, per això ja està el Jordi Sendra. En tot cas, doncs, anirem veient les coses i doncs, veurem què podem rascar, ho posem en comú i caguem. Dic, pactem. Em cago amb l'aritmètica del nostre partit i les línies vermelles, que ja no sé quines són. Conectamos ahora con el subconsciente de Jordi Sendra de Junts. Jordi, ¿estás con nosotros? Hòstia, xec! Una altra vegada al sofà de les golfes! Estan passant, estan passant. Això del Halloween i aquestes coses, quina fumada! Això deuen ser les plantes aromàtiques de l'Olvira. A todo esto, palabra del señor o palabra de Ángel Juárez. ¿Cómo es posible? ¿Cómo es posible el Halloween y la mandanga esta? Tenemos que celebrar la castañada. Es que no se entiende las cosas tradicionales. Juárez, no te preocupes, en tot cas, el Halloween, veniu a Salou a celebrar el Halloween, ja sabeu que és truco o trato. I amb el xeca, un bon rato. Dejemos este experimento, estoy agotado por el bien de todos. Se acabó. Què ha passat? Això és real? O és un malson? Marisa!